Manuel Sanchis Guarner va néixer a València el 9 de setembre de 1911. Filòleg, historiador i escriptor, estudià dret en la Universitat de València, d'on va ser professor i anys més tard el primer catedràtic de valencià de la universitat. Fundador de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i signant de les normes de Castelló, Sanchis Guarner és una figura clau de la cultura valenciana. Col·laborà en obres capitals com ara el Diccionari Català Valencià-Balear o la Història del País Valencià. És autor de llibres tan coneguts com La llengua dels valencians, La gramàtica valenciana o Els pobles valencians parlen els uns dels altres. En el centenari del seu naixement, la Universitat de València li va retre homenatge divendres 9 de setembre a les 13 hores al Saló d'Actes de la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació, en el qual intervindran, entre altres, el seu fill Manuel Sanchis Guarner Cabanilles i el rector Esteban Morcillo.